Hola, sóc la Txell de Teatre al Detall i m'han demanat que us expliqui una mica què és La motxilla de l'Ada. Bé, La motxilla de l'Ada és un espectacle que parla sobre la identitat de gènere i ens explica la història de valentia d'una nena, l'Ada, per buscar la seva pròpia identitat. Perquè resulta que l'Ada anava carregant una motxilla excessivament pesada que no la deixava volar, no la deixava ser lliure. Què més us puc explicar de La motxilla de l'Ada? A part que és la història d'un trànsit. Doncs que és un espectacle que la gent ens diu que és un espectacle necessari, que hauria de veure tothom. Penso que hem aconseguit, i aquest és un dels valors de l'espectacle, doncs hem aconseguit fer una obra de teatre tractant un tema molt complex, però amb molta sensibilitat, molta tendresa i alhora d'una manera molt vibrant, molt brillant, molt divertida, perquè pensàvem que havíem de fer aquest espectacle i no ho havíem de viure com un drama, sinó com un renaixement, com una nova possibilitat, com un nou començament. No? I per això doncs, vam intentar que La motxilla de l'Ada sigués un espectacle colorista, vibrant, brillant, amb una música carregada de referències al pop i al rock, i que havia de ser com uns focs artificials. També és un espectacle carregat de poesia i carregat de simbolismes, i és d'aquests espectacles que és per tots els públics, perquè els nens hi veuen la història de valentia de l'Ada, però els seus acompanyants, els pares, mares, tiets, avis, qui sigui, doncs veuen el que viuen els seus pares, que no és fàcil. I com que al cap i a la fi tots ens podem posar en la pell de l'Ada, no? Algú que no encaixa dintre de la societat que li ha tocat viure, i també ens podem posar a la pell d'aquests pares, perquè els que som pares sabem que el que volem per damunt de tot és que els nostres fills siguin feliços. I és que La motxilla de l'Ada, sobretot, és això. És una història d'amor d'uns pares cap a una filla, que tot i que al principi no ho entenen, o no ho volen veure, o no se'n volen fer ni a la idea, acaben acceptant com és la seva filla perquè l'estimen. I això és el més important. Què més us puc explicar de La motxilla de l'Ada? Doncs que té la música vibrant de la Tresca i la Verdesca, que ens ha fet unes composicions musicals xulíssimes i molt enganxoses, que a més contem amb els dibuixos carregats de colors de l'Adolfo Serra, que és un crac de la il·lustració, que tot ho hem cuidat fins al mínim detall, que el text és d'en Jordi Balet, que és que no sé, és algú que sap dir les coses amb una tendresa i amb una màgia que posa la pell de gallina, que a més ho dirigeix el Joan Maria Segura, que li dona aquest punt de trempera, d'emoció, d'alegria, no parem en tot l'espectacle, és que anem amunt i avall. O sigui, és un espectacle molt dinàmic i que ha guanyat el Premi de la Crítica al millor espectacle per públic familiar, que la gent surt emocionada, que no cal tenir nens per venir a veure aquest espectacle. Pot venir tothom, de qualsevol edat, i segur que s'hi sentirà una mica reflexat en el que estem parlant. Penso que és d'aquells espectacles que quan els pares surtin amb els seus fills crearà debat, els farà parlar de coses, i això sempre és molt interessant. I segurament la gent que surti del teatre doncs sortirà una mica transformat. Segur que alguna cosa canvia. I res, dir-vos que La motxilla de l'Ada és sobretot un espectacle que està fet amb l'ànima, que hi hem posat tot per fer un espectacle de moltíssima qualitat, per parlar d'un tema i d'una història que creiem que es mereixia tot, perquè creiem que tothom ho ha de conèixer. Bé, esperem que us agradi.